Soc la Llengua Dicta i això és Parlem de llibres. Els que van fer lletres o a castellano, no? A la EGB, allò que els professors, les professores ens deien que era poesia i ens parlaven dels poemes de Bécquer, les seves rimes, ens parlaven de les églogas de Garcilaso, ens parlaven dels sonetos de Góngora o de Quevedo, ens parlaven també de les coples de Jorge Manrique i tot un seguit de poemes, un tipus de poesia molt concret, d'una època molt concreta, escrita bàsicament per homes i que en general parlaven d'amor, de mort o de la natura. Estem parlant d'abans del segle XX i els temes a tractar eren aquests, bàsicament. N'hi havia més, però això és el que ens ensenyaven a literatura a l'institut. Però en realitat la literatura, en especial el gènere de la poesia, va molt més enllà. Aquest senyor que veureu ara en breu en pantalla és Mario Benedetti, un grandíssim poeta de l'Uruguai, potser un dels meus poetes preferits mascles, i va morir el 2003, si no m'equivoco, el van perdre massa d'hora. Aquest senyor tenia poemes desgarradors, també té novel·les, i els seus poemes també parlen d'amor, i parlen de moltes altres coses, però us vull llegir un dels seus poemes que més m'ha agradat mai. Saludo a qui estigui per aquí connectat, que no sé si hi ha algú. Sé que hi ha gent que m'està mirant, tot i que no té Twitch, una qual cosa quedeu saludats també, però no teniu Twitch i per tant no podeu fer-me cap comentari. Tenim l'Arvite, que acaba d'entrar. Hola, Arvite. Doncs vull llegir-vos un dels poemes que més m'agrada de Mario Benedetti. Es diu Táctica y Estrategia. Mi táctica es mirarte, aprender como sos, quererte como sos. Mi táctica es hablarte y escucharte, construir con palabras un puente indestructible. Mi táctica es quedarme en tu recuerdo, no sé cómo, ni sé con qué pretexto, pero quedarme en vos. Mi táctica es ser franco y saber que sos franca y que no nos vendamos simulacros para que entre los dos no haya telón ni abismos. Mi estrategia es, en cambio, más profunda y más simple. Mi estrategia es que un día cualquiera, no sé cómo ni sé con qué pretexto, por fin me necesites. Clar, una cosa tan potent com aquesta i tan desgarradora, per fi me necessites, està parlant d'un tipus d'amor molt codependent, però que tots hem experimentat, i la poesia pot parlar d'amor de moltes maneres. La poesia, a més, també pot parlar en general, parla de sentiments, no? Quan a un poeta li preguntes per què escriu, bàsicament el que fa és abocar en forma de paraula i on la forma i el contingut són tot un. La poesia per mi és treure tot allò que portes dintre i abocar-ho en un paper de la manera que surti moltes vegades. Llavors, hi ha un poeta una mica bastant anterior a Mario Benedetti, un poeta de Buenos Aires, es deia Oliveiro Girondo, i té poemes realment molt profuns i que toquen molt endins. El seu poema preferit el meu poema preferit d'Oliveiro Girondo, diguem-ho bé,
És un poema que parla de plorar. I crec que avui dia, i més amb tot el que estem patint, tot el que hem de veure a les notícies, hem de plorar molt. I hi ha vegades que no sabem per què estem plorant i a més no ens han ensenyat a plorar. Al contrari, vivim en una societat en la qual ens han ensenyat que plorar no mola, ¿no? Los niños no lloran. Els homes no poden plorar. Plorar en públic, és signe de debilitat, de vulnerabilitat, de feblesa. Les dones ploren. I les dones ploren quan estan deprimides, les dones ploren quan estan tristes. Quin rotllo les dones. Quan tenen la regla, les hormones, quin pal, plorar és de dones. No senyor, ploren els nens i les nenes. I ploren els homes i les dones quan senten que necessiten plorar, que ho han de treure. I d'això parla el poema que us llegeixo a continuació, d'Oliveiro Girondo. Es titula Llorar a lágrima viva. Llorar a chorros, llorar la digestión, llorar el sueño, llorar ante las puertas y los puertos, llorar de amabilidad y de amarillo, abrir las canillas, las compuertas del llanto, empaparnos el alma y la camiseta, inundar las veredas y los paseos y salvarnos a nado de nuestro llanto, asistir a los cursos de antropología llorando, festejar los cumpleaños familiares llorando, atravesar el África llorando, llorar como un cacuy, como un cocodrilo, si es verdad que los cacuyes y los cocodrilos no dejan nunca de llorar. Llorarlo todo, pero llorarlo bien, llorarlo con la nariz, con las rodillas, llorarlo por el ombligo, por la boca, llorar de amor, de hastío, de alegría, llorar de flato, de flacura, llorar improvisando, de memoria, llorar todo el insomnio y todo el día. Hay que llorar, s'ha de plorar. Hola, Tita Freda, com estem? Sí, s'ha de plorar. Però també s'ha de parlar d'altres coses i sobretot la poesia ens ha d'obrir les portes a parlar d'altres sentiments. Us he presentat un parell d'autors llatinoamericans i ara volia parlar-vos d'un autor francès de París, Charles Baudelaire, La bellesa. Jo sóc vella, mortals, com somni en pedra dura, i el meu pit, on vosaltres sucumbiu de llangor, és fet per inspirar al poeta un amor que és mut com la matèria i com ella perdura. Esfinx sempre incompresa regno en el blau espai. Uneixo un cor de neu a la blancor dels signes. Odio els moviments que desplacen els signes. Mai no vesso cap llàgrima i tampoc no ric mai. Els poetes, davant de la meva insolència, que manllevo, diria, als monuments més grans, en estudis austers m'arfondran l'existència. Car tinc, per fascinar aquests dòcils amants, purs miralls que les coses fan molt més adorables. Els meus ulls, amples ulls, de clarors perdurables. Això és un poema simbòlic sobre la bellesa escrit per Charles Baudelaire. I ja que estem a Europa, deixeu-me que us presenti el meu poeta predilecte en la nostra llengua tan estimada, Miquel Martí i Pol, a qui també vam perdre massa d'hora, i m'agradaria llegir-vos dos poemes de Miquel Martí i Pol que m'emocionen, d'acord? El primer de tot es diu Si parlo dels teus ulls. Si parlo dels teus ulls em fa ressò cadiretes de boga i un ponent de coloms. Els teus ulls,
tan immensos com un crit en la fosca. Si parlo dels teus llavis, em fa ressò profundíssimes coves i ritmes de peresa. Els teus llavis, tan pròxims com la nit. Si parlo dels teus cabells, em fa ressò platges desconegudes i quietuds d'església. Els teus cabells, com l'escuma del vent. Si parlo de les teves mans, em fa ressò melicotons suavíssims i olor de roba antiga. Les teves mans, tan lleus com un sospir. Si parlo del teu cos que he estimat, només em fa ressò la teva veu. I llavors tanco avarament els ulls i em dic, per a mi sol, el secret dels camins que he seguit lentament a través del teu cos, tan càlid com la llum, tan dens com el silenci. Gràcies a Miquel Martí i Pol per escriure aquest poemàs. Vull llegir-vos ara un altre poema de Miquel Martí i Pol que es diu I sobretot no oblidis. I sobretot no oblidis que el teu temps és aquest temps que t'ha tocat de viure. No un altre, i no en desertis, orgullós o covard, quan et sentis cridat a prendre part, com tothom, en la lluita, que el teu lloc només tu pots omplir-lo. Creix, això sí, en la llengua de la tribu, mot a mot, fidelíssim, i en l'esperit de revolta que alerta la teva gent contra la defallença perquè en tu s'acompleixi a poc el futur i mai no et trobis desvalgut i sol. Un poema espectacular de lluita, de no deixar de viure allò que ens ha tocat viure. Homes poetes, però què coi? La poesia també és cosa de dones, oi? I aprofito que es connecta l'Eva, que va ser una de les guanyadores del concurs de l'últim programa, per parlar de poesia escrita per dones i per a dones. I, com no, hauria de parlar-vos de la primera poetessa que coneixem, que escrivia poemes, que escrivia cançons a la Grècia antiga, al segle V abans de Crist, Safo, de l'illa de Lesbos. Per desgràcia, l'illa de Lesbos ha estat famosa últimament en aquest món en el que vivim, perquè és una illa on moltes persones han anat a buscar asil i no l'han trobat. Lesbos. La paraula lesbianisme de fet ve d'aquí, és a dir, les lesbianes, es diuen lesbianes, perquè aquesta senyora, Safo, escrivia poemes i els escrivia dedicats a dones, perquè de fet una de les seves feines era escriure poemes a dones que es casaven, no? En casaments. I és una escriptora tan coneguda que fins i tot Sòfocles o Aristòtil o Plató parlaven d'ella en els seus escrits, la qual cosa l'honora, certament. De Safo no us llegiré cap poema, la xarxa n'està plena, senzillament era per introduir-vos en el món de les dones que escriuen poemes. I una de les dones que escriuen poemes i que ha escrit poemes en el segle XX més lloades va ser Anna Akhmatova, una autora russa que va tenir una vida molt dura, la podeu buscar a internet, la podeu googlejar, i que va estar traduïda al català. Té un poema que m'agrada molt, d'Anna Akhmatova, dedicat a una altra dona històrica esmentada a la Bíblia. I no és Eva, ni és Maria, ni és Magdalena. És una dona de la qual s'ha parlat poc, de fet, i és la dona de Lot. De fet, com la coneixem? Com la dona de Lot,
oi? I és la dona que és temptada a mirar enrere quan estan fugint, a la llegenda de la Bíblia, quan estan fugint de Sodoma, i és temptada a mirar enrere, i mira enrere i es converteix en estàtua de sal. I l'Anna Akhmatova li va dedicar un poema a la dona de Lot, i us en llegiré la traducció de la Maria Mercè Marçal i la Mònica Zgustova, i diu així: I l'home just seguí l'emissari de Déu, gegantí i resplendent per la muntanya negra. Una veu de frisança mentre deia a la dona: no és massa tard encara pots mirar. Mira les torres roges de Sodoma on nasquéreu, la plaça on tu cantaves, l'eixida on vas filar, els finestrals deserts de la casa alterosa on et naixien fills, fruit d'un vincle feliç. Un esguard, i aglevats per un dolor mortal, els ulls ja no pogueren de sobte mirar més. El cos esdevenia de cop sal transparent i les cames lleugeres s'arrelaren a terra. Qui per aquesta dona aixecarà el seu plany? És res de massa fútil per fer-ne una cabòria? El meu cor, tanmateix, ell sol, no oblidarà la qui donà la vida només per un esguard. Molt potent aquest poema, a mi m'agrada molt, perquè parla de dones que han hagut d'estar fortes, han hagut de ser fortes i ho han acabat pagant amb la vida. Com una dona de la qual us parlaré en breu. La Maria Mercè Marçal, a part de traduir els poemes de l'Anna Akhmatova, va ser una poetessa catalana que ens va deixar massa d'hora per culpa d'una maleïda malaltia. La Maria Mercè Marçal va néixer aquí, a Catalunya, l'any 52, com la meva mare, de fet, i va morir el 98. I té poemes tan deliciosos com aquest, que es diu Drap de la pols, escombra. Drap de la pols, escombra, espolsadors, plomall, raspall, fregall d'espart, camussa, sabó de tall, baieta, lleixiu, sorra i sabó en pols, blauet, netol, galleda, cossi, cubell i picamatalassos, esponja, pala de plegar, escombraries, gibrell i cendra, salfumant, capçanes. Surt el guerrer vers el camp de batalla. Tela aquest poema de la Maria Mercè Marçal, una oda a aquella figura de la dona de neteja, de la dona que neteja, de la dona menystinguda moltes vegades, oi? Perquè sembla que si ets mestressa de casa no treballes, no? Tu de què treballes? No, jo no treballo, jo sóc mestressa de casa. Tan comú aquest coll de comentari. No senyor, treballa cuidant de la casa, dels fills. Clar que sí, és una feina, com qualsevol altra, i no prou pagada, al contrari. Un poema molt bonic de la Maria Mercè Marçal, sens dubte. I ara us parlaré d'una altra poetessa, en aquest cas una poetessa que encara és viva, la Marta Pérez Sierra, nascuda a Barcelona, al 57, que té un poema que m'encanta, que es diu Dona. Oi? Una paraula tan simple, dona, i tan completa. I fa així. Tu i jo som dones d'eure. Envellim murs i tanques en establir diàleg. Som catifa de somnis, graons de sol, un vals d'arrels menudes. Dia a dia inventem la no rutina. Amb els peus ferms ens vestim d'aire per ballar amb estels. Som dones d'eure. Podem ser alades, arrel, estiu, bressol, deix i mans. Sobretot mans obertes, fulles que acaronen pedres,
suspeses en el vertigen blau que ens teixeix. Llaços que nuen mans. Som dones. Disculpeu els nervis. Estic llegint poemes d'unes superdones i m'estic sentint petita, la qual cosa em fa posar una miqueta nerviosa. Hola, mi hermana, my sister, la meva germana Sílvia, que entra tard perquè no podia connectar-se. Avui us he de dir que hem tingut problemes de connexió, problemes per connectar la càmera, problemes per connectar l'àudio, problemes per fer la prova amb la convidada d'avui, que després us diré qui és. Problemes, molts problemes. Ja estic veient que hi ha gent que està tenint problemes per connectar-se. Avui què passa? No és pas divendres 13, oi? És divendres 12. Bé, a continuació parlaré d'una poetessa catalana molt jove, 37 anys té la criatura, va néixer a Calella, i us he de dir que l'he descobert avui. Avui, quan preparava les últimes lectures, que afegia i feia els últims retocs i els últims canvis, navegava per internet, llegint sobre dones, poetes o poetesses, allò del català políticament correcte, i descobria aquesta autora. Es diu Laia Noguera. Té 37 anys, com us he dit. Té una cara angelical i preciosa que em fa pensar en la senzillesa de la llengua i alhora la complicitat que expressa un poema, perquè la poesia és simplicitat i complexitat alhora. Les dones som això, complexes i simples alhora, i m'ha frapat moltíssim llegir aquesta noia. De fet, he sortit corrents a comprar un llibre. Quan he vist per internet, he llegit uns quants poemes d'aquesta noia i he dit, jo necessito un llibre d'aquesta noia. M'he anat a comprar aquest llibre. Amor total, es diu. És un llibre força gruixut, com podeu veure, per ser un llibre de poesia, però és que no té només poesia. Aquest llibre, tinc moltes ganes de devorar-lo. Avui he fet una lectura en diagonal preparant per triar els poemes que més m'han agradat i que més m'han frapat d'aquesta noia, i tinc moltes ganes de compartir-los amb vosaltres. De fet, és filòloga, va estudiar filologia catalana, els seus poemes estan traduïts a un munt de llengües, m'ha sobtat moltíssim, quan la busqueu a la Wikipedia al·lucinareu. Té un blog en el qual escriu coses superboniques i és una dona que sembla mentida, té 37 anys, ha nascut aquí i té una facilitat amb les paraules i bé, no dic res més. Llegeixo. Pecat original. Que difícil sobreviure malalta, cansada, emprenyada, deprimida, arrossegant-me com un cuc. Perquè tinc greus defectes de natura que no tenen solució, una mena de pecat original. Comparada amb allò que hauria de ser, sóc un desastre absolut. Demano perdó, no sé a qui, potser a mi mateixa. De vegades m'adono que tant és si ets valent, o malcarat, o maldestre, o ignorant, o preciós, o president del país o de l'escala. Que entre viure i sobreviure hi ha una línia molt fina que és ser tu, tal com ets, o condemnar-te absurdament. Que fàcil que sembla i que difícil que em resulta. Uau! Us deixo amb això, Parla aquesta noia, la Laia, tal com li raja.
I estic segura que hi ha moltes hores darrere d'aquests poemes i òbviament, com a creadora que és, com a artista que és, com a escriptora que és, requereix de tot un procés, la poesia. Però llegit així sembla que sigui tal com li raja, oi? El segon poema que us llegeixo de la Laia Noguera és preciós, està dedicat a les mares. I diu així: Mare, perdona'm per cada ganivetada que t'hem clavat, per cada vegada que t'hem violat, per cada vegada que t'hem insultat, que t'hem fet callar, que t'hem perseguit, que t'hem controlat, que t'hem lapidat, que t'hem convertit en esclava, que t'hem dit que ets la deshonra de la família, que no t'hem deixat fer el teu camí, que hem ignorat les teves malalties, que hem fet els possibles per evitar que sabessis qui ets i prenguessis possessió de tu mateixa. Mare, perdona'm, si us plau. Teníem tanta por de perdre'ns en el teu amor que no podíem sinó fer-lo miques. Parla de totes les mares, aquest poema, de totes i cadascuna de les mares. Totes, de qualsevol lloc, de qualsevol indret, de qualsevol país, per petit o gran que sigui. Dones que pateixen, dones que es donen, que donen la vida. Tornaré a parlar de dones que donen la vida i ara mateix saltaré un oceà per parlar d'una autora, una gran escriptora nicaragüenca que es diu Gioconda Belli. D'aquesta dona he llegit novel·les. La mujer habitada. Si us plau, heu de llegir aquest llibre. La mujer habitada. Està ubicat a la Nicaragua d'una època molt dura de dictadura i d'un grup de la resistència que lluita en la clandestinitat per alliberar-se, per alliberar els presos polítics, per alliberar totes aquelles persones que pateixen tortures en dictadures. I està protagonitzat per una dona i està explicat en primera persona i està explicat en una primera persona, no us explico, una primera persona humana i una que no. I és un llibre deliciós, La mujer habitada. És un d'aquells llibres que he llegit més d'una vegada. El vaig regalar, de fet, diverses vegades a diverses dones, i el meu exemplar de La mujer habitada està en una capsa plena de llibres, d'una tria de llibres que vaig haver de fer quan me n'anava, el 2009, cap a Anglaterra, i vaig haver de desfer-me de més de 300 llibres. Vaig fer una llista a l'Excel, autor, títol, editorial, any d'edició, idioma, etc. Vaig fer aquesta llista de més de 300 llibres a Excel, la vaig compartir amb tots els meus amics i familiars i els vaig dir: el primer que demani se'l queda. I em vaig dedicar durant uns mesos a fer la repartició dels llibres i pràcticament els vaig liquidar tots, van quedar 4 o 5 que vam regalar a una beneficència, Arrels, no me'n recordo quina era, i així vaig aprofitar per acomiadar-me dels meus amics perquè m'anava una temporada llarga a Anglaterra. I d'aquesta criba, és a dir, 300 llibres vaig regalar i uns 150 me'ls vaig quedar. No estic comptant els petits prínceps, evidentment. I uns 100-150 es van salvar d'aquesta criba perquè aquests llibres es quedaran amb mi per sempre. I un d'ells és La mujer habitada, de Gioconda Belli. I Gioconda Belli, a part d'escriure novel·les, escriu també poemes. I us llegeixo un poema preciós que es diu Y Dios me hizo mujer. Y Dios me hizo mujer,
de pelo largo, ojos, nariz y boca de mujer, con curvas y pliegues y suaves hondonadas, y me cavó por dentro, me hizo un taller de seres humanos. Tejió delicadamente mis nervios y balanceó con cuidado el número de mis hormonas. Compuso mi sangre y me inyectó con ella para que irrigara todo mi cuerpo. Nacieron así las ideas, los sueños, el instinto. Todo lo que creó suavemente a martillazos de soplidos y taladrazos de amor, las 1001 cosas que me hacen mujer todos los días, por las que me levanto orgullosa todas las mañanas i bendigo mi sexo. Aquest poema jo crec que totes ens l'hauríem de tatuar a l'esquena o al pit.